El glifosat, un herbicida que l'Organització Mundial de la Salut qualifica com a probable cancerigen, deixa d'utilitzar-se a Cardedeu. L'aplicació d'aquest producte per part de l'Ajuntament es substituirà per altres mitjans manuals, mecànics o tècniques alternatives. Sabem que és altament contaminant, que és bastant controvertit la seva aplicació i per tant ens hem decantat per l'ús d'altres mètodes més o manuals o mecànics. Què vol dir això? Doncs arrencar les herbes amb els operaris que tenim, ja sigui a mà o amb el magalló típic d'hort, o sigui de manera mecànica, que seria més aviat doncs, amb l'esbrossadora, és a dir, escapçant on hi hagi herbes d'aquestes no desitjades amb esbrossadora. Estudis científics han demostrat que aquest herbicida, comercialitzat principalment per la multinacional Monsanto, s'incorpora a la cadena alimentària i que es pot trobar en una part important de la població europea. A més, a Catalunya, contamina les aigües freàtiques en concentracions superiors a la normativa europea.